L'oficina de queixes i solucions. En acabar el dia, totes les mallarengues estan molt contentes perquè cada una d'elles ha pogut explicar el seu conte. La mallarenga cua llarga ha explicat l'arbre d'una sola fulla. La mallarenga blava, el pinyonet volador. La mallarenga emplomada, els camins del cel. La mallarenga d'aigua, el lloc, un asteroide enmig del no-res. La mallarenga de bigoti, els camins del cel. La mallarenga carbonera, com no, el bosc de la música. I la mallarenga de cresta, la bruixa de la primavera. Totes les mallarengues venen de molt lluny, del cel de Prímola, un indret secret més enllà del bosc i les muntanyes de gemma. Perquè heu de saber que quan arriba el temps de cridar la primavera, totes les mallarengues venen a casa d'en Grúmic, el follet de les estacions, per ajudar-lo. Totes elles volen enregistrar el seu conte a la gramola d'en Grúmic, una gramola que fabrica llavors de primavera que després l'escorniflaire s'encarregarà d'escampar per tot el món. Les mallarengues criden totes alhora, contentes per haver explicat el seu conte i així fabricar moltes llavors de primavera. La nona, l'amiga d'en Grúmic, també ha estat convidada i tot aquest guirigall de mallarengues parlant alhora li recorda el que fan a la classe quan la Nuri, la seva mestra, els hi proposa de fer una funció de teatre. Ella i l'escorniflaire s'ho miren estirats còmodament en el llit d'en Grúmic. De sobte, en Grúmic se n'adona que en un racó hi ha la mallarenga petita, la més petita de totes, una mica moixa. «Ep, mallarengues!», diu en Grúmic. «Ens deixàvem el conte de la mallarenga petita i jo no penso pas marxar sense el seu conte». Totes les mallarengues callen i es disposen a escoltar el conte i la mallarenga més petita diu: «El meu conte du per nom l'oficina de queixes i solucions». «I ara, quin nom més estrafolari per a un conte?», diu la mallarenga de bigotis. «És que, com que sóc la més petita de totes, no en sé massa de contes. Heu de saber que les fades missatgeres duen molts encàrrecs amunt i avall, però també transmeten moltes queixes que els expliquen les plantes i els animalons del bosc perquè Prímola, la fada de la primavera, en cerqui una solució. Escolteu-ne alguna d'aquestes queixes i reclamacions. Queixa d'un tronc d'arbre. Un tronc d'arbre abatut pel vent tramuntanal es queixa de la seva dissort. «Què faré jo ara, pobre de mi? Abans sostenia tot un arbre. Abans m'aferrava la terra amb grosses arrels i ara, tombat, hauré d'esperar la meva mort definitiva». Prímola pensa una mica i troba una solució. «No pateixis, tronc d'arbre. Del teu cos en sortirà una nova vida i li donaràs aliment». «I quin nom li posaràs a aquesta nova vida?» «El nom que he triat és de Gírgola». Així va ser com d'aquell vell tronc abatut pel vent va néixer la gírgola, que és un bolet de soca força curiós. Queixa del gremi d'erugues. El gremi d'erugues fan arribar a Prímola la queixa de que, aquest any, el riu baixa molt cabalós i els és impossible travessar-lo per anar a la part del bosc on hi ha les fulles més tendres i gustoses. Prímola pensa una mica i troba una solució. «Teniu tota la raó, però això del cabal del riu va com va, segons les pluges. Ara bé, demanaré a les nimfes del riu que us ajudin a creuar-lo i així podreu accedir a l'altra riba». Però les nimfes també es queixen. Queixa
de les nimfes del riu. Les nimfes del riu, en saber la comanda de Prímola, es queixen de que ja tenen prou feina perquè a sobre s'hagin d'encarregar d'ajudar les orugues a travessar el riu. Prímola pensa una mica i troba una solució. Teniu raó, nimfes de l'aigua. La vostra feina és molt feixuga i no doneu l'abast. Tanmateix, però, podríeu deixar els vostres barrets flotant damunt l'aigua perquè les orugues els facin servir de barqueta. I així va ser. Les nimfes deixaren els seus barrets damunt l'aigua, cosa que va fer que els seus cabells es desfermessin esquena avall. Així és com ara veiem o imaginem les nimfes amb llargues cabelleres. Per altra banda, aquells barrets esdevingueren noves plantes que la bruixa de la primavera anomenà nimfers o nenúfers i que fan servir les orugues i altres cuques per travessar el riu. Els animalons del bosc es queixen de les incursions de les bruixes perverses. És prou sabut que les bruixes perverses fan servir animalons del bosc per fer els seus beuratges. Anques de granota, pell de serp, cua de llangardaix, ulls de ratpenat, etc. Tots aquests animalons i d'altres es troben desprotegits i demanen a Prímola que els protegeixi. Prímola pensa una mica i troba una solució. Hi ha un equilibri a la natura que no puc pas trencar. D'animalons i de plantes del bosc sempre em moriran, sigui per una causa o per una altra. El mateix bosc té els seus depredadors i jo no els puc prohibir que facin la seva feina. Pel que fa a les bruixes, potser hi podem posar una mica de remei. Faré que els esbarzers els surtin agullons per esgarrinxar les bruixes i les foragitin del bosc. Ai, però, els esbarzers també es queixen. Queixa dels esbarzers. Els esbarzers, que són una mena de liana llenyosa que trena les seves branques talment com si fossin xarxes i que en aquell temps, quan tot això passava, no tenien agullons, els cau com un gerro d'aigua freda la decisió de Prímola. Prou misèria tenim a ser un trist arbust sense color i sense suc ni bruc, que ara ens vols posar agullons? Això no és just, Prímola. Prímola pensa una mica i troba una solució. Teniu bona raó i us vull compensar pel vostre sacrifici dotant-vos de flors hermoses. Trieu-ne els colors, que la bruixa de la primavera us donarà una olor. Els esbarzers trien el color blanc i el color rosa, que per a ells són els colors més bonics. Els animalons també queden molt satisfets amb la solució de Prímola i tot i que les bruixes perverses segueixen fent de les seves, bon punt apareixen, els animalons s'aixopluguen sota els esbarzers. Així les bruixes perverses queden atrapades entre els agullons i en fugir surten esgarrinxades. Per això diuen que la millor manera de foragitar una mala bruixa és agitar una branca d'esbarzer. Queixa d'un grup de cuques menudes. Les cuques menudes són potser els animalons més vulnerables del bosc. Per aquesta raó solen sortir de nits a cercar aliment i així, dins la foscúria, es senten més protegides, sobretot de la voracitat dels ocells. El cas, però, és que, com viuen amagats sota la terra, no tenen massa desenvolupat el sentit de la vista. Així és que han d'aprofitar la llum que els envia la lluna per veure-s'hi una mica. Un grup de cuques, però, es queixa de que el bosc és massa frondós i amb prou feines la llum de la lluna travessa la fullaraca. Com ho hem de fer, Prímola, per veure'ns? Enguany el bosc és més frondós que mai i quan arriba la nit el sotabosc és negre com la gola d'un llop. Prímola pensa una mica i troba una solució. Perquè us hi veieu, us posaré un fanalet a la cua. Això està molt bé, però la llum del fanalet és massa cridanera i els ocells nocturns ens veuran i se'ns menjaran. Prímola pensa una mica i troba una nova solució. Caldria que poguéssiu apagar el llum tan bon punt pressentíssiu el perill. Farem això,
En lloc de penjar-vos el llum, faré que el llum estigui dins vostre i que el pugueu encendre i apagar a voluntat. I d'on traurem aquesta llum? Qui ens el posarà? Mengeu-vos aquesta flor de mimosa, que és d'un groc llampant, i veureu com la seva llavor s'hostatja a la vostra cua. Dit i fet. Aquell grup de cuques es mengen una flor de mimosa i, oh, prodigi! Quan arriba la nit, les seves cuetes s'encenen i els il·luminen el camí. Gràcies, Prímula! De res, cuquetes de llum. Cuquetes de llum? Sempre ens havien anomenat cuques a seques, per això de cuquetes de llum. Quin nom més bonic! A partir d'ara ens haureu de cridar per aquest nom, cuques de llum. Qui no ha vist mai una cuca de llum? No us sembla que és un prodigi de la mare naturalesa? Hi ha tantes coses boniques a la natura i totes elles tenen una raó de ser. No en va, Prímula cerca solucions a totes les queixes que li plantegen els habitants de la primavera, que és, de totes, l'estació més ofenosa. I ja està, vaja, que no en sé més de contes, diu la petita mallerenga, però quan creixin aprendré un munt i us els explicaré. Totes les mallerengues aplaudeixen fent batre les ales. També la nona, en Grúmic i l'escorniflaire aplaudeixen. Tot seguit, de la gramola en Grúmic treu les llavors i les fica dins d'un sac. Després, carrega el sac al llom de l'escorniflaire i ell també s'enfila. Nona, diu en Grúmic, vols venir amb mi a escampar llavors de primavera? Oh, i tant que sí! La nona s'enfila a l'escorniflaire i aquest remunta el vol mentre les mallerengues els acomiaden. Fins l'any que ve! Fins l'any que ve!